La Diada de Sant Jordi s'ha celebrat a la Riera d'Arenys de Munt amb les tradicionals parades de llibres i roses i la presència també de diferents entitats, partits polítics i comerços del poble. Persones de totes les edats han pogut trobar les novetats literàries d'enguany, on hi destaquen els llibres de caire polític. El fill de l'italià, de Rafael Nadal, que és el Premi Ramon Llull. Un altre que també creiem que sortirà força bé és el de la Camila Lambert, La gàbia d'or. Hi ha molta diversificat d'escriptors, cada vegada surten més escriptors de tot arreu, tant siguin periodistes com siguin actors, cantants, i sobretot polítics. Aquest any suposo que un dels llibres més venuts seran algun de política. Tenim llibres infantils, juvenils, novel·la, de cuina, tot llibre de segona mà. També el taller de manualitats que tenim en els voluntaris han fet roses també d'espumaigua. Tampoc hi han faltat les roses, el símbol d'aquesta diada. Si agafen roses són per nosaltres, pel final de curs, per obtenir un benefici, i si agafen llibres són per la gent sense sostre, per poder que mengin bé i beguin. Durant tot el matí, la ràdio ha estat a peu de carrer amb una versió especial del programa El Cafè del Matí. Pels micròfons de la ràdio hi han passat en diferents rapsodes locals, nens i nenes de les escoles, i tampoc hi ha faltat les entrevistes a diferents escriptors.